Per a qualsevol jugador de qualsevol esport, el sentit bàsic dels entrenaments és preparar-se per arribar en les millors condicions al partit del cap de setmana. La competició és l'essència de l'esport. Bueno, és una situació difícil, estranya, sobretot pels sèniors, no? Els sèniors el que els agrada és el partit de competir el fi de setmana. Bueno, és tornar a començar, tornar a motivar els jugadors i ja sabem que al gener tornem a, si tot va bé, comencem la competició. I bueno, aquest mes que queda, pues, bueno, animar els jugadors i que entrenin a competir. I si ja es fa difícil no poder jugar, no poder entrenar en condicions per culpa del toc de queda nocturn, encara ho complica tot una mica més. El club té molts jugadors de fora, que a hores d'ara pues, no poden entrenar. No? Els divendres, jugadors que hi ha del Canal, que hi ha d'Amposta, jugadors que tenim de la zona, que no són de Tortosa, no poden entrenar. És una situació difícil pel club, pels jugadors sobretot, i sobretot pels sèniors. Els sèniors, clar, tanquen a les 9 els pavellons i molts jugadors treballen. Vale? Jo vinc de Reus també i la situació és que clar, jo he de marxar ràpid per arribar abans del tot de queda. Però per combatre situacions complicades no hi ha res millor que la unió de la plantilla i el bon ambient al vestidor. Amb això tinc molta sort. No? Hi ha un grup de jugadors de la casa que ho estan portant molt bé. No? I els jugadors veteranos, sobretot, animen els joves. És una situació difícil per ells, però gràcies als veteranos estem fent uns entrenos molt bons. Estan molt motivats i bueno, ells esperen que el gener, esperen que tot pugui estar bé i poder començar la Lliga. La Federació Catalana de Bàsquet ja va fer oficial fa unes setmanes que no podrà mantenir el sistema de competició vigent pels seus campionats. Si no hi ha res de nou, les seues competicions haurien de començar el 17 de gener amb calendaris modificats.